Molt bé, doncs si us sembla comencem. Gràcies per atendre aquesta convocatòria de roda de premsa de Junts per Catalunya. Estem, evidentment, ho hem anat dient aquests dies, davant d'una situació absolutament inacceptable, davant d'una suspensió total del servei de trens a Catalunya, que no s'havia donat mai al nostre país, probablement tampoc a cap país de la Unió Europea, i resulta que, a més, fa ja una setmana que estem així. L'hem viscut durant diversos dies. És evident que aquesta desinversió premeditada, endèmica de l'estat espanyol en infraestructures a Catalunya ha acabat esclatant, i aquí el que veiem és un partit socialista de Catalunya que no es planta davant d'aquest greuge espanyol, que tampoc ha sabut gestionar aquesta crisi, tampoc les anteriors, de fet. Aquests dies hem vist una comunicació absolutament confusa, una dependència de l'estat espanyol fent venir aquí els responsables de Renfe, Adif, comunicant directament aquests responsables i no pas el govern de Catalunya. I nosaltres, davant d'això, Junts per Catalunya, el que hem fet és detallar tota una sèrie de mesures, de propostes, que hauríem fet nosaltres si fóssim a govern. Després els hi desglossaré una a una, són 14 mesures, però és evident que cal demanar l'assumpció de responsabilitats més enllà d'aquests caps de turc tècnics que han volgut fer dimitir tant pel que fa a Renfe Rodalies com a Adif. El que cal és assumir responsabilitats polítiques al màxim nivell, i és per això vam ser els primers que vam demanar la dimissió de la consellera Paneque, una dimissió que de fet aquest Parlament ja va demanar fa molts mesos, es va aprovar aquí al ple del Parlament i en canvi el govern no ha executat. I demanem també la dimissió, òbviament, del ministre Puente. En qualsevol cas, les mesures que nosaltres hem estat estudiant i que són les que duríem a terme si fóssim nosaltres a govern per poder capejar aquesta crisi de Rodalies, aquesta crisi de mobilitat al nostre país, van des de mesures més puntuals de xoc fins a mesures més conceptuals o estructurals i abasten el que és la inspecció, els talls de servei i les alternatives, la comunicació, les compensacions econòmiques, les responsabilitats que es deriven de tot plegat i també la governança. Per tant, entro a explicar-los quines són aquestes 14 mesures que hem estudiat. La primera és constituir un equip tècnic de xoc propi amb experts de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i experts independents, evidentment no pas de Renfe i Adif, per poder auditar la xarxa, el parc mòbil i el servei. La segona és decidir uns talls quirúrgics d'aquesta xarxa i no pas una suspensió total del servei com ha decidit el govern del Partit Socialista. La tercera, convocar des del primer moment a les plataformes d'usuaris en les reunions de coordinació i de comunicació. La quarta, liderar sense confusions ni tampoc ingerències espanyoles, com ha estat el cas, una comunicació que sigui efectiva, que sigui clara des del primer moment i que sigui constant cap als usuaris i en general cap a la ciutadania i fent ús de la tecnologia, de les eines digitals que tenim actualment al nostre abast. La cinquena, facilitar a les empreses i als treballadors que no hagin d'assumir les hores perdudes per culpa d'aquest col·lapse i, per exemple, una mesura podria ser que aquestes hores siguin retribuïdes però que, en canvi, alhora es flexibilitzi la bossa d'hores extres. La sisena, garantir els plans alternatius de transport que siguin eficients i que siguin gratuïts en cadascuna de les línies, que estiguin ben dimensionats aquests PATs, aquests plans alternatius de transport. La setena, aixecar tots els peatges en aquells trajectes que estan directament o indirectament afectats per la manca de trens fins al restabliment d'aquest servei. La vuitena, reclamar a Renfe i Adif que assumeixin els costos directes i indirectes que s'han derivat d'aquest col·lapse de Rodalies i que, evidentment, són molts. La mateixa PIMEC parlava d'uns 9 milions d'euros cada dia de suspensió del servei. La novena és que, sent el govern titular del servei, resolgui el contracte de prestació de servei amb Renfe pel que fa a la direcció i l'assumeixi aquesta direcció directament des de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. La desena mesura seria portar Renfe i Adif als tribunals per la seva responsabilitat civil, però també pels delictes de responsabilitat penal criminal.
La onzena, forçar que la puntuació en els concursos, en les adjudicacions d'obra pública dels contractes ferroviaris tinguin en compte també els mitjans, la durada, els costos dels plans alternatius de transport. O sigui, que es faci un paquet del que és el cost de l'obra en si, però també el cost i la durada dels plans alternatius de transport i que en base a això es faci la puntuació d'aquestes adjudicacions. La dotzena mesura seria més conceptual, planificar una xarxa ferroviària i de mobilitat al nostre país que sigui sostenible, que sigui descentralitzada, que no tot depengui de que haguem de venir on anem del nostre territori, haguem de passar per l'embut de Barcelona, i en definitiva que interconnecti el nostre país, per tant, d'una manera eficient i, òbviament, amb integració tarifària pel transport públic. La tretzena mesura seria retirar els vots al PSOE, al Congrés dels Diputats, per la manca d'inversió endèmica i premeditada de l'Estat espanyol en infraestructures, sobretot al nostre país, i per la manca també de manteniment d'aquestes infraestructures. I la catorzena i última mesura seria exigir un traspàs al 100%, ho hem vingut dient Junts per Catalunya de fa molts mesos, i no pas aquest traspàs actualment acordat entre el Partit Socialista i Esquerra Republicana al 49,9%, que el que vol dir és que hi ha majoria absoluta en el capital d'aquesta empresa mixta del traspàs de Rodalies per part de Renfe, o sigui, Renfe seguirà tinguent absolutament la veu cantant i tot el poder en aquest traspàs, en aquesta empresa mixta de Rodalies. Per tant, aturar aquest traspàs al 49,9% i exigir un traspàs al 100% que inclogui tant la infraestructura com el parc mòbil i, evidentment, amb tots els recursos corresponents per poder escometre les inversions pendents, el manteniment i l'operativa del dia a dia. I ara, si els sembla, quedem a disposició si tenen